Com es podem orientar fent servir un rellotge d'agulles si no tenim una brújula? Què necessitem? Primer saber l'hora solar. És a dir, aquí estem ara mateix al desert del Marroc, del Xevi. Són les 11, però és una hora menys. Serien les 10, d'acord? Què hem de fer? Les 10. Aquestes 10 ha d'assenyalar el sol, d'acord? I a la intersecció del 10 i el 12, el que tenim és el sur, ok? Sur, nord, est, oest. Amb un simple rellotge ja ens podem orientar.